El documental és bàsicament el que jo vaig poder gravar aquells dies, aquests 18 dies. El tema de la lluita popular contra Mubarak va iniciar. El que llavors va ser lluita contra Mubarak, que després doncs, s'ha convertit en un procés revolucionari doncs, més sostingut, etc etc. Però Mubarak, quan Ben Ali va marxar de Tunísia, va dir Egipte no és Tunísia. Quan Mubarak va marxar d'Egipte, Saleh va dir Yemen no és Egipte, Gaddafi va dir Líbia no és Egipte, i aquí quan jo vaig tornar tothom em deia Barcelona no és Egipte, però bueno. De vies de comunicació, els manifestants utilitzen les oracions del divendres com a punt de trobada en el primer dia festiu des de l'inici de la revolta. En aquests moments, la repressió del règim ja ha provocat diversos morts. Cristians i no practicants es reuneixen a les mesquites esperant reprendre les protestes en l'anomenat divendres de ràbia. Qui els va atacar ahir eren majoritàriament policies i matons pagats pel règim. Llavors no és simplement 18 dies i cau, llavors amb 18 dies perquè no ha caigut. És tot aquest procés de realment mobilització popular. I crec que això també és un punt clau per a la qüestió de violència, perquè no és violència sí o violència no, és moviment popular sí o no. I després aquest moviment popular reacciona de forma col·lectiva davant de la situació que sigui, perquè la gent que hi era tirant pedres i recollint pedres segur que feia 3 setmanes no hauria fet. I fins i tot potser 4 dies abans no hauria fet. Ells ho van fer col·lectivament i massivament perquè veien que era necessari. Llavors no és que 4 van dir, bueno, li harem. No, és perquè era la massa de la gent. Llavors aquí crec que és un punt molt important en qualsevol debat.